Dels punts comuns entre cada home i cada dona hi ha el fet que cada un va néixer algun dia. La naixença és el centre de l'activitat del metge ginecòleg Clodemil Tourné. Aquest personatge conegut i reconegut és el representant català d'un esperit sovint més present als països del nord d'Europa. Ha posat en plaça, primer a la clínica de Ceret i més tard a la clínica de les Platanes de Perpinyà, un esperit obert al ritme natural de les mares, sense abusar de tecnologies. El seu tema de predilecció, la naixença, el nostre primer acte social. La naixença és l'esdeveniment de l'individu a la societat. El que cal veure és què és la naixença. Si la naixença és el període de la vida on l'individu s'estructura, és a dir, posa en plaça els elements de la seva estructura física i psicològica, no es pot fer abstracció de l'àmbit físic, però també de l'àmbit social, i doncs aquest procés de naixement, fins i tot amb el part com moment de ruptura, direm, és un acte social. Au début, ils découvrent avec le toucher et le goût, donc il faut bien les laisser patauger. Les nocions de naixença i de societat no es poden mai despartir dins d'aquest treball. Sempre són lligades. En poc més de 20 anys d'exercici professional, 5.000 mainatges han pogut néixer de les mans de l'equip mèdic de Clodemil Tourné, amb una aproximació respectuosa del ritme biològic de les mares i la conscientització dels pares, i sovint també dels fills ja nascuts. Du point de vue éducatif. Cada 15 dies al vostre cabinet les futures mares i els futurs pares són acollits, és el que se'n diu la preparació. Què se sol passar en aquestes nits? Tot el que passa pel cap sobre del naixement, del part, això no són només dolors, sofriments, fracassos, angoixes. I doncs, si on vol que la gent pugui prendre les responsabilitats de manera convenient, els cal donar els mitjans d'aquesta cosa. En primer, conèixer el seu cos, és l'eina amb la qual se fa la criatura i es posa al món al moment del part, i sobretot parar de tenir por de les sensacions que venen del propi cos. Doncs això és el primer treball. I el segon, trobar les maneres de fer per tal de s'adaptar correctament en els processos biològics i permetre que les coses passin com més bé millor. L'Associació de Difusió, Estudis i Recerques per Millor Néixer a Catalunya Nord, creada pel metge Tourné, és un punt de trobada pels pares i mares que li han donat la llur confiança. La teoria naixença i societat vol sempre ser en fase amb el món de la maternitat. Se la mira d'integrar plenament a la tendència general, sovint més tècnica o més assistida. En devenant mère, on prolonge le tissu de l'histoire familiale des générations passées. La importància que Clodemil Tourné dona als aspectes psicosomàtics al torn de la naixença i el fet de considerar la naixença com una període, més que com un simple moment, fan la particularitat d'una acció alternativa basada sus de la responsabilitat. L'objectiu és clar, que el fill vingui bé a la vida i que la família continuï bé el seu camí. Quan es proposa als pares de viure la cosa d'aquesta manera, de manera autonòmica, de manera responsable, és a dir, quan s'autoritza realment els pares a ser autors de la naixença de la criatura, llavors se'ns avisa que la receptivitat hi és. El problema és que el que és valorat al dia d'avui és més aviat la peridural i les intervencions tecnològiques. Però el que sé és que és una tècnica que quan els pares es preparen el resultat és bo i que sembla que la gent que hi han passat els hi vagi bé. Fa poques setmanes es va proposar la creació d'una casa catalana del naixement que, segons Clodemil Tourné, es podria instal·lar a la clínica La Rocionesa, a Perpinyà. Segons el model de Suïssa o del Quebec, països on l'esperit del millor néixer és més present, es podria realitzar la mateixa cosa que s'ha fet durant 25 anys a la clínica de Ceret, amb la participació del Servei de Ginecologia de l'Hospital de Perpinyà.
La responsabilitat major seria donada a les llevadores, amb la presència d'un metge permanent i la instal·lació d'un bloc operatori. El tancament anunciat de la clínica de les Platanes, on treballa el ginecòleg, justifica aquest projecte. Aquest treball no és una manera de canviar la gent, sinó dels hi permetre de tenir una millor aproximació de la llur pròpia realitat i d'accedir a una autonomia real. Claude-Émile Tourné ha publicat diversos llibres de referència. Aquestes obres, que tracten del sistema humà, toquen també els temes de l'antropologia i la filosofia, una visió personal que en tot cas és prova de generositat i d'amor de l'espècie humana.